les mans. Tornarem a agafar-nos, cridarem llibertat. Tornarem als carrers plens de gent, plens de cants. I quan arribi el primer dia de pau, vindré a trobar-te amb una rosa collida del camp i el puny en l'aire. Ens direm amb llàgrimes als ulls: he matat el drac. Com estàs? Passa i seu. Explica'm com ha anat, si tens tan buit el cor, com buit també el tinc jo. Té veu com abans. Digue'm si és veritat que ens va faltar una mica més de dosi, una mica més de dosi d'amor entre tu i jo. Dosi, una mica més de dosi d'amor entre tu i jo. Com estic? Ja has fixat? Explica'm com ha anat, ja ens va faltar una mica més de dosi, una mica més de dosi d'amor entre tu i jo. Dosi, una mica més de dosi d'amor entre tu i jo. Veus? La part bona és que ens hem guanyat el primer aplaudiment sense haver sortit a jugar. Res, abans de començar, agrair al Fito Luri, que ens ha estat fent una mica d'acompanyament musical al principi. Ha fet sortir el sol, però ara amb l'espera l'hem tornat a perdre. En tot cas, bona tarda a tothom. Benvinguts a la plaça del Rei de Tarragona, els que sou de Tarragona, moltes cares conegudes, també els que no ho sou, és un dels llocs més bonics de la ciutat. I permeteu-me començar ràpid donant les gràcies a la gent d'Amnistia i Llibertat, no només per muntar aquest sarau, sinó també per estar difonent i per estar al peu del canó promovent i fent campanya per ajudar a entendre què és això de l'amnistia. I una cosa menys important, però que a mi també
no vull deixar de dir-la. Gràcies per convidar-me també, perquè vaig estar a l'acte d'inauguració de la campanya de l'amnistia d'Òmnium a la Universitat Rovira i Virgili presentant l'acte també, i donar-hi continuïtat avui aquí doncs, em fa estar especialment content també. Dit això, hem vingut i ens hem reunit aquí per entendre i per parlar què és això de l'amnistia, no? I per què és necessària l'amnistia i per què cal començar a posar fonaments que posin fre a aquesta causa general de l'independentisme contra l'independentisme que està promovent l'Estat, no? I l'amnistia segurament ara ens ho explicaran la gent que m'acompanya aquí a l'escenari, és la sortida més òptima i la sortida més digna per arribar a aquest final. Tenint en compte que l'amnistia no resol el conflicte polític, però que és difícil que sense l'amnistia es pugui arribar a un escenari de resolució del conflicte polític. Perquè l'amnistia, al cap i la fi, és una necessitat, és una conseqüència, perquè abans hi ha hagut una causa, que aquesta causa és la repressió. Hi ha hagut una repressió de l'Estat, segurament la part més visible, la punta de l'iceberg, són els presos i les preses polítiques, són els exiliats i les exiliades, però és la punta d'un iceberg que té molta profunditat i que arriba fins a més de 3.300 persones que de manera directa estan patint per una via o per l'altra, ara ho explicarem, les conseqüències d'aquest conflicte polític que està obert entre la societat catalana i l'estat espanyol. Per parlar-ne, per explicar i per entendre què és això de l'amnistia, avui m'acompanyen 4 persones que en saben un tou d'això. La Susana Pagès, ella és la portaveu de la plataforma Amnistia i Llibertat. M'acompanya també la Marta Garceball, ella és membre de la Junta d'Òmnium Cultural i és també una d'aquestes 3.300 persones que ara parlàvem, que han patit la repressió en primera persona. M'acompanya també el Xavier Burgués, ell és un activista per la defensa dels drets humans i també ha estat president d'Amnistia Internacional a Catalunya. I m'acompanya també l'Andreu Vandeneinde, ell és advocat, amb llarga trajectòria també en defensa dels drets civils i polítics i que segurament li heu vist la cara perquè t'ha tocat viure en primera persona també alguns dels escenaris o dels moments més explicats i més viscuts d'aquesta amarga repressió. I ho dèiem, no? Hi ha repressió, hi ha debat sobre l'amnistia i és necessari que hi hagi debat sobre l'amnistia perquè prèviament hi ha hagut repressió. I la repressió de l'Estat és potent, és ampla, té arribada, té tentacles, arriba a 3.300 persones de moment i si és perquè té conseqüències, no? I perquè és eficaç. Vols començar tu directament, Marta? Sí. Escolta, sí? Vale. Bé, la repressió és aquesta voluntat de l'Estat que deixis de fer una determinada qüestió d'actes que ells no volen que es facin i que es duguin a terme. Des d'Òmnium hem fet un seguiment de tota aquesta repressió que hi ha hagut des de l'1 d'octubre i aquestes 3.300 persones que hem anat comptabilitzant, en realitat ara que n'estem comptabilitzant encara més, vull dir que és un nombre de persones que no para de créixer. Des de l'1 d'octubre comptabilitzem com a persones represaliades primer les persones que vam anar a votar i que vam rebre de la policia, que és gent represaliada per les forces i cossos de seguretat de l'Estat per evitar, que és el que busca l'Estat, que es fes aquell acte en aquell moment. Després van continuar amb totes les acusacions de la preparació de tots els actes preparatius del referèndum, que recordem, fer un referèndum no és cap delicte, però representa que totes les derivades que han vingut després s'han anat transformant en delictes. Després han vingut protestes de postsentència, talls de carreteres, tot això, tot derivat d'aquest 1 d'octubre i de les seves conseqüències, les condemnes dels presos polítics, tota aquesta repressió que ells van fragmentant i que van ampliant i que van acusant cada cop a més persones, al final l'objectiu que tenen és un de sol, que és que no es vol que es defensi el dret a l'autodeterminació d'aquest país ni que es facin cap mena d'actes que pugui conduir a aquest dret a l'autodeterminació. L'efecte que té la repressió sobre les persones és, primer, l'Estat actua perquè en sap d'una manera determinada, que és caçar gent moltes vegades de forma aleatòria. En la causa en la que estic jo, després us ho explicaré, però van punxar el telèfon de determinada gent que va parlar amb aquells telèfons van anar a parar tots a dintre la causa. Si haguessin punxat uns altres telèfons potser haurien anat a parar una altra gent. Vull dir que és una repressió aleatòria que agafen a gent diversa i aquesta gent, clar, agafa por i el seu entorn també agafa por. Per tant, l'efecte de la por, que és el que busquen, doncs ja el tenen servit. Quan hi ha algun tipus de manifestació, aquestes detencions, moltes vegades que no estàs fent res, o aquesta
engegerar una mica les condemnes de les persones en lloc de fer de determinar pels fets que tu has comès, doncs si has comès o no has comès un delicte. Si tu t'estàs manifestant no estàs cometent un delicte, però llavors t'imputen delictes que no existeixen. Això també fa agafar por a la gent. Moltes vegades ens trobem amb persones que han estat detingudes que arriben a conformitats en fiscalia perquè no volen haver de passar pel judici, tot i que aquells fets no els han comès. Tots aquests actes, de vegades són molt subtils i de vegades són molt més descarats, doncs porten a l'objectiu aquest de reprimir la voluntat política d'esdevenir un poble independent. Una mica així a grans trets. Està perfecte, està perfecte. De fet, l'estat espanyol no és nou que actuï de manera repressiva, tenia un llarg currículum, un llarg historial d'actuació repressiva contra la dissidència política, però sí que és cert que potser en el cas català s'han expulsat tots els complexes i han actuat d'una manera molt més escalada o molt menys acomplexada que fins ara. Andreu. Em sentiu a mi? Sí. Clar, és el temps que ens ha tocat viure i com que vivim en primera persona ens dona aquesta sensació. Jo no vull banalitzar tampoc les situacions que ens explicaven els nostres pares i que en definitiva tornem a reviure. És a dir, no sé, mira, ara em feies pensar que realment hem tornat a viure coses que ens havien explicat en aquelles històries dels anys de la transició. Vull dir, ara estava pensant molt concretament en una cosa. Un cop que volent discutir amb una persona sobre un tema del judici del Tribunal Suprem, em va dir que volia parlar amb una altra persona i havien de quedar. I aleshores una de les persones que ja tenia una edat em va donar un paper amb el lloc escrit on havien de quedar perquè el passés físicament a l'altra persona, com s'havia fet en aquella època. Perquè, com diu la Marta, ens han intervingut els telèfons, el que sabem i el que no sabem, ens han perseguit, ens han fotografiat i per tant estem tornant a reviure tota aquella època de repressió. Però bueno, seguint una mica el que deia la Marta, clar, nosaltres els advocats ho hem vist una mica des de fora. Nosaltres quan anem a atendre a la gent represaliada, com a la Marta, nosaltres hem de ser com el doctor que està operant i per tant fem aquesta distància tècnica perquè si no ens posaríem a plorar, però l'hem de fer. I nosaltres intentem fer un diagnòstic. Aleshores jo crec que en aquest temps hem fet ja un diagnòstic molt clar de la repressió. Això no va començar el 2017, va començar molt abans, però concretament judicialment el 2016 jo ja portava la primera causa contra la presidenta Forcadell i la resta de la mesa. I fa un mes s'ha posat una querella a la següent mesa del Parlament. Però és que el 2015 es va començar a investigar el referèndum o l'independentisme, que el 2016, el 2017, i ahir es va posar una querella contra tota l'acció exterior. És a dir, fa 5 anys que tenim causes judicials. Per tant, el diagnòstic de causa general ja l'estem començant a afinar. I després també seguint una mica el fil, per acabar del que deia la Marta. Com es manifesta la repressió? Es manifesta amb la desproporció de la reacció penal. Passar-se de voltes en la pena. Indefinició de la llei. Noves interpretacions de la llei. Restricció de drets fonamentals. I això està estudiat des de l'època del nazisme, en definitiva, no vull fer la comparació, però els autors de dret penal clàssics ja ho estudiaven, és el dret penal de l'enemic. És el dret que aplica l'Estat quan decideix que ens tractarà com si no fóssim ciutadans. Es tractarà pitjor inclús que la guerra, perquè la guerra té normes. Quan els estats fan una guerra hi ha un dret de la guerra, però quan hi ha un dret penal de l'enemic, normalment amb l'excusa del terrorisme, la dissidència, la rebel·lió, la sedició, tot això, perquè sempre és el mateix patró. La sedició és el delicte que utilitzen els estats totalitaris a tot arreu del món i a tota la història. Doncs quan fan això, el que fan és que ens tracten com si no fóssim ciutadans, perquè som un instrument d'una causa política que segurament només pot solucionar, o en part, amb solucions com l'amnistia. Abans, Marta, parlàvem que tu ets una de les persones que està implicada directament en aquesta repressió. Ens podries explicar el teu cas? Tu estàs al cas del judici del Tribunal número 13 de Barcelona, no?
Sí, el jutjat 13 de Barcelona va començar a investigar arran d'una denúncia al jutge Santi Vidal, no sé si ho recordeu, l'any 2017, a principis del 17, i arran d'unes declaracions que va fer aquest jutge, ells van començar a investigar, la Guàrdia Civil va començar a investigar i sota secret de sumari van fer una mica el que els va semblar d'això que dèiem, d'escoltes telefòniques, seguiments de persones, van estar amb molta gent que conec, l'esperaven a la porta de casa, els seguien, i això també va comportar, va arribar un moment en què van fer les detencions aquelles famoses del 20 de setembre, tot això va ser ordenat pel jutge del 13, i aquelles detencions penso que va ser realment un acte de provocació, sabent que hi haurien protestes i aquelles protestes després les van convertir en un delicte de sedició, i a partir d'aquí ja van posar el Jordis a la presó i ja van començar ja tota la maquinària que ja l'havien iniciat abans, com deia l'Andreu, la maquinària estava iniciada abans. Llavors, a mi un dia em truca la Guàrdia Civil i em diuen: hola, Marta Garzavallo, sí, ¿le va bien pasar a declarar esta tarde? Y yo, bueno, no sé, dic, ¿com a qué? Dic, ¿como a investigada? Sí, como a investigada. Dic, vale. Dic, vengo con mi abogado? Sí, traiga su abogado. Dic, vale, pues molt bé. I llavors me'n vaig anar a la comandància de la Guàrdia Civil de Travessera, com que ja prèviament ja hi havien hagut aquelles detencions del 20 de setembre, ja sabíem què estava fent el jutjat 13, no em va sorprendre, per tant, jo ja anava amb el meu advocat i anava més o menys tranquil·la. I després, al cap d'un temps, per la premsa, m'assabento que estic imputada, que em citarà el jutjat 13 a declarar i això, i llavors et citen un dia i has d'anar allà a la ciutat de la justícia i explicar sobre fets de la meva feina. Vull dir que al final la majoria de gent que estem imputats al 13 som treballadors de la Generalitat, alguns càrrecs, d'altres no, d'altres funcionaris, d'altres treballadors informàtics d'allà de la Generalitat, i tots havíem aparegut allà en l'expedient de la Guàrdia Civil arran de punxades telefòniques que havien anat fent a gent i de seguiments. I arran d'aquí, això va ser el 2017, van estar 3 anys i mig d'instrucció que encara no ha acabat. Això l'Andreu us ho explicarà millor, però una instrucció normaleta són 6 mesos, com a molt, 3 anys i mig. I ara som 30 persones acusades de delictes diversos. A mi m'acusen de malversació, prevaricació, falsedat documental i desobediència, 4 delictes. Llavors, si t'entretens a comptar les penes, et surten 10-12 anys de presó. Seria el màxim que em podrien demanar. I aprens a conviure amb això, perquè clar, arriba un moment que va passant el temps i tu estàs allà i l'entorn teu pateix i els nens pregunten: mama, però tu, jo no em passarà res, no patiu. Però sí que és cert que almenys durant el meu primer any i mig o així d'estar imputada jo m'ho negava, o sigui, jo vaig fer com una negació, en plan això no va amb mi, sé de gent que s'estan medicant, o sigui, cadascú li surt per una banda o altra, i en el meu cas era no va amb mi, i llavors va arribar un moment que vaig dir no, sí que va amb mi, sí que estic ficada en això, doncs ho he de combatre. I per tant, ara és al revés, o sigui, he decidit combatre-ho al màxim i anar a totes les xerrades que pugui anar, explicar-ho, que a més va bé de teràpia també, i dir que que jo no accepto que em reprimeixin d'aquesta manera. Jo no he fet res mal fet, cap dels actes que jo he fet són delicte ni poden semblar-ho, per tant, jo no m'he d'enfrontar a tot això ni vull fer-ho, i aquí estic, doncs explicant-vos a vosaltres. L'explicació de la Marta al final és mirar-se la repressió des de la més petita escala, de l'impacte més directe. Si ampliem el focus i ens ho mirem una mica més en perspectiva, el que veiem és que hi ha una judicialització d'un conflicte polític, que al final un estat que hauria d'afrontar políticament un conflicte, el que fa és mirar cap a l'altra banda i derivar-ho tot al sistema judicial. Seria això, no, Xavier? Ha passat això, com estàveu dient vosaltres, és una cosa que ve de fa anys, i l'arrel del problema, penso jo, és que el poder judicial, i no només el judicial, sinó els poders més centrals de l'estat espanyol no deixen de ser hereus del règim franquista. I hi ha una connexió molt clara entre un règim i l'altre,
I aleshores això què fa? Doncs fa que tenim un poder judicial que formalment aparenta ser un poder judicial modern, democràtic, que funciona segons les normes més o menys que funcionen a tots els països del nostre entorn, però en realitat té un vici que és una manca de neutralitat bestial. És a dir, que s'apliquen molt més a determinades coses que a altres coses, no? I tal com dèieu també, doncs, les dissidències, algunes dissidències polítiques i en particular l'independentisme, el poder judicial espanyol hi té la banya ficada, no? I podríem dir que actua en certa manera amb un excés de zel, no? I això és el que fa que vagin creixent i creixent les accions que fan i les persones que les han de patir, no? I això és el que explica, per exemple, la sentència, que d'això ens explicaràs molt més bé tu, no, Andreu, però la sentència de tants anys per un delicte de sedició que està molt mal definit a la llei i que deixa els acusats en una certa indefensió, perquè hi ha una manca de claredat i de possibilitat de saber a l'avançada quines serien les conseqüències de segons quins actes. És a dir, una llei el mínim que ha de complir és que una persona que la conegui sàpiga si faig això em poden condemnar a tal cosa. Però la llei, el codi que defineix el delicte de sedició no és prou clar. Aleshores, la interpretació que va fer el tribunal d'aquesta llei és absolutament desproporcionada i tornem una mica al mateix origen. La causa d'aquesta desproporció és la manca de neutralitat. És el biaix que té aquest tribunal i en general tota la maquinària, ja no només el poder judicial sinó també les forces de seguretat, no? Que a més d'haver comès tots els abusos que van cometre i que la Marta ja ha explicat, a continuació el que s'esperaria és que hi hagués investigacions sobre les actuacions policials i hi hagués conseqüències d'aquesta mala praxi que hi va haver i d'aquest ús excessiu de la força, cosa que no ha passat i francament jo no espero que passi, no? És dir, que a l'estat espanyol un policia sigui condemnat és, diguem, una cosa absolutament excepcional i que compleixi la condemna, bueno, és inèdita. Que jo sàpiga, els pocs policies que han estat mai condemnats després han estat indultats automàticament. Per tant, sí, efectivament. I el poder polític, per una banda, clar, com que ja li va bé perquè el poder judicial està esbiaixat en la seva posició, el poder polític espanyol, vull dir, doncs ja li va bé deixar-ho en mans de la justícia perquè treballen, diguem, a favor seu i a canvi, a més, no s'han de desgastar. Ara el Xavi ens parlava del judici del Tribunal Suprem, no? Segurament ha sigut el punt més visible o el punt més mediàtic d'aquesta repressió. Tu, Andreu, el vas viure en primera línia. Sí. Va ser un judici just? No va ser. El que passa és que nosaltres ja sabíem una mica que no seria just i nosaltres treballem amb les eines que hi ha, malauradament. Com dir, a vegades jo li dic als companys que defensen els exiliats, bueno, jo també defenso la Marta Rovira, no? Però que defensen els exiliats a l'exterior, li dic, mira, nosaltres som la resistència, nosaltres som els comandos d'élite, aquests guapos americans, saps? Nosaltres som els francesos, aquests bruts que s'amaguen als soterranis de casa, no? Però bueno, cadascú fa la seva feina, però clar, la nostra feina és la feina de la resistència, és la lluita amb un sistema molt complicat, no? Però, bueno, portava algunes coses de guió però me la vaig a saltar, perquè m'ha fet pensar 2 o 3 coses. Ràpidament vaig a saltar un moment, torno a instrucció 13, perquè parlava de com són els jutges. Jo no diré com són els jutges, jo vaig explicar el que va passar el 20 de setembre en el jutjat de Guàrdia. Vaig entrar amb el Josep Maria Jové perquè vaig demanar un habeas corpus, que és una acció perquè el jutjat de Guàrdia miri si la detenció és legal o no. Vaig trobar que el mateix jutge que havia de dir si era legal era el mateix jutge que havia ordenat la detenció, el del 13. Aleshores vam arribar allà i li vam dir, home, senyoria, potser s'hauria d'abstenir, no? Vam prenyar una mica, però és que no tenia més remei. I aleshores va fer venir en el del 30. I va arribar el del 30
I mira que és casualitat, que fos un tio que ens expliqués, com a anècdota, que el seu pare havia anat amb la División Azul al setge de Leningrado. I ens explicava com se batió el cobre con las tropas russes i no sé què. A l'hora que ens explicava l'anècdota, li va sonar al mòbil una marxa militar. Això és real, ¿vale? I quan va entrar el guàrdia civil, que havia detingut el jove, a testificar, el primer que es van fer és que es van recitar mútuament una espècie d'arenga militar de la merda d'aquesta que no sé ni... Saps allò de el honor de no sé què? Allà davant nostre, com fent una gracieta, amb un idioma que només saben parlar ells, ¿vale? I aquesta és la realitat. ¿Vale? Això no m'ho estic inventant, això va passar aquell dia, ¿vale? I no tindrà més transcendència, no? Però bueno, anem al Judici del Suprem. Clar, el Judici del Suprem, ara cada vegada que estic mirant el documental també, la veritat no me'n recordo d'haver-hi estat, perquè és que allò va ser com un miratge, un somni, una cosa estranya. Estàvem treballant i ara em miro allà i dic, hòstia, sí, estava allà. No sé si val la pena mirar el documental, sí que us diria que miréssiu el d'aquest diumenge, perquè és el de la violència, i aconseguirem potser veure allò que vam demanar tant, que és com declara un policia i les imatges al mateix temps, us anireu a dormir de molt mala llet, però bueno, què va ser el Judici del Suprem? El Judici del Suprem va ser l'instrument de la repressió, és a dir, el canal de la repressió, com tots els procediments judicials en els que estem, i l'únic canal que teníem per fer la nostra feina. Molta gent em diu és que el que hauríeu d'haver fet allà és aixecar-vos, hauríeu d'haver fet pataletes, parlar, no parlar. Molt complex, però nosaltres el que vam decidir és intentar, i és el que estem fent, intentar explotar l'única via tècnica, jurídica de solució, que és drets humans, drets humans, drets humans, drets humans, des del minut 1 fins al final, per arribar a Estrasburg. És l'única oportunitat que tenim, no la podem desaprofitar. Que Estrasburg és la panacea? Doncs no ho sabem tampoc. Europa és un club d'estats i els estats es protegeixen mútuament, però és el que tenim a nivell jurídic, perquè jo a nivell polític no puc parlar. A nivell polític hi ha altres solucions, i potser una és l'amnistia. Aleshores, el judici del Tribunal Suprem va ser això, va ser la planificació de la repressió, en la que alguns vam intentar, els clients, Cuixart, Junqueras, Romeva, transmetre, aprofitant aquell altaveu, les seves idees polítiques, i els advocats van intentar bastir els fonaments de la nostra lluita jurídica internacional, que encara està a les beceroles, perquè l'únic que hi pot arribar per ara és el Pina amb el que és el Turull, i ara enllaço també amb el que deia el company. Fixeu-vos que al Tribunal Constitucional hi ha 2 magistrats de nou, i és el Tribunal Constitucional, que és la pedra fonamental de la defensa de la Constitució i de la unitat d'Espanya. Doncs hi ha 2 magistrats que ens donen la raó en quasi tot. I són 2, però és el 25% del Tribunal Constitucional espanyol. Vol dir que potser no està tan clar que van fer un delicte, perquè diuen que s'han vulnerat drets, que no hi ha delicte, que no hi ha alçament, i descriuen el que va passar en part, que és un senyor pujat en un cotxe demanant a la calma en una manifestació. Doncs si hem aconseguit convèncer 2 de 9 del Constitucional, hem de seguir amb aquesta lluita, i això és en el que estem, però sobretot no ens feu a nosaltres partícips de les decisions polítiques que no ens toquen. Nosaltres som la resistència jurídica. Ara dèiem que si hi havia hagut un element segurament que tothom havia, per activa o per passiva, tothom havia vist com avançava, ja sigui amb el documental d'ara o seguint-ho en directe en aquells dies va ser el Judici del Suprem, però ho explicàvem, els presos i preses polítiques, els exiliats i les exiliades són la punta d'un iceberg que arriba a 3.300 persones com a mínim, L'amnistia és una solució per totes elles. Sí, al final l'amnistia per nosaltres és clarament l'única via antirepressiva possible en aquest sentit, perquè és l'única solució que engloba a totes les persones, que engloba tota la causa. Nosaltres al final són solucions parcials a un cas, a una persona. L'amnistia fa net, l'amnistia el que ajuda és a poder posar aquest compte de zero i poder tornar a la política el que mai n'havia d'haver sortit, Llavors, al final l'amnistia és una mica per això. Perquè nosaltres, com deies al principi, jo també ho volia recordar,
sempre quan parlem de repressió, els primers casos que se'ns acudeixen són dels presos i les preses polítiques i els exiliats i exiliades, però és molta més gent, són més de 3.300 persones. I també, a més, hi ha una altra cara de la repressió que també és important anar-la dient a tot arreu, que és la repressió econòmica. L'Estat també el que ha fet és un intent d'ofegar el moviment a partir de múltiples fiances, multes, amb conceptes doblats, en diversos tribunals, una extorsió econòmica per tal d'ofegar el moviment i fer que la ciutadania no pugui donar, perquè són molts i molts els diners que s'estan donant. I és que cada vegada demanen més. De fet, ahir o abans d'ahir sabíem el del Tribunal de Cuentas, 4,5 milions més de diners. Llavors nosaltres, com a Amnistia i Llibertat, el que hem fet ha estat fer un informe, una denúncia internacional i portar-la a la ONU i explicar també aquesta repressió econòmica que estem patint com a moviment, no? Perquè al final són totes les cares de la repressió, és una repressió, una causa general contra l'independentisme i el que hem d'aconseguir és batallar-hi de tots els fronts possibles. Ara està explicant que hi ha que la proposta, ara explicarem com està la situació de la llei d'amnistia, però aquesta proposta que passa per l'amnistia per resoldre, com a pas previ per resoldre políticament un conflicte, no deu ser una quimera que apareix de sobte aquí, sinó que, Xavier, tu que tens experiència també d'Amnistia Internacional, és un element que apareix sobre la taula a la majoria de processos de resolució democràtica de conflictes. I tant. No seria pas res de nou i és que és l'única manera, perquè és el que estem dient, s'ha embolicat tant, hi ha tantes ramificacions, hi ha tantes persones implicades que l'única manera és posar punt i final i posar el comptador zero, com deia la Susana, fent una llei que abarqui a totes les persones. Altres solucions no són, com per exemple l'indult, no és vàlid perquè primer que per concedir un indult cal que la persona que el disfrutarà estigui condemnat en ferm. I ara tenim milers de persones que tot just estan començant el seu processament. Per tant, totes aquestes persones no les pots indultar perquè no han estat condemnades. Però tot i així, poder tornar al conflicte a l'esfera política, que és on ha d'estar, requereix que totes aquestes persones deixin d'estar amenaçades, deixin de passar per aquest calvari. Per tant, és absolutament indispensable, si hi ha voluntat, que aquí suposo que el problema és aquest, si hi ha voluntat de resoldre un conflicte que és evident que hi és, i és evident que és un conflicte polític, si hi ha voluntat de resoldre un conflicte políticament, el camí passa necessàriament al principi per l'amnistia. Després, a partir d'aquí, ja nosaltres no ens hi posem, no? Perquè, Susana, a quin punt estem ara? Perquè vam veure com al Parlament de Catalunya hi havia un acord per portar l'amnistia al Congrés, que al Congrés els partits independentistes, sobiranistes portaven aquesta llei d'amnistia, i a partir d'allí la cosa s'ha encallat i ara en quin punt estem? Sí, nosaltres, aquesta llei d'amnistia és una proposta que nosaltres vam presentar al setembre, que vam fer un encàrrec a un grup de juristes i es va elaborar una proposta, llavors van parlar també tots els partits polítics i entitats per acabar d'afinar i que quedés una proposta de consens en la qual tothom s'hi sentís còmode, en la que es pogués portar, que es pogués... un acord, no? Un acord de país al voltant de l'amnistia. Llavors els partits polítics el que van fer va ser anar al Congrés a Madrid i entrar aquesta proposta de llei via la mesa del Parlament. Llavors la mesa del Parlament, no hauria de dir però evidentment, van tombar aquesta proposta com a anticonstitucional. Això és mentida, o sigui, aquesta llei és constitucional i a més a més, o sigui, aquesta mesa al final és un pur tràmit perquè passi i que es pugui haver-hi un debat parlamentari, un debat que llavors has de tenir els suports, però ni això en voler, repetint el seu esquema de no volem portar a la política el que és de la política, si ho podem tombar a partir de que no és constitucional, millor. Llavors no vam aconseguir avançar, es va presentar un recurs, el recurs ens han tornat a dir que el recurs tampoc, i llavors la via que ara estem fent és nosaltres vam iniciar una recollida de signatures que ara mateix s'està fent conjunta partits polítics i entitats, i el que farem serà portar-ho via dret a petició, que és un dret que té qualsevol ciutadà de l'Estat, en el qual pot expressar una problemàtica i demanar que se'ls doni una resposta.
Llavors, bueno, s'entra a partir de la mesa de peticions del Congrés i ells l'avantatge d'aquesta via és que obligues a l'Estat a fer una resposta. Hauran de donar una resposta individual a cada una de les persones que ha firmat per la llei de l'amnistia. Llavors, si més no, el que aconseguirem és que hagin de donar moltíssimes respostes dient per què no volen permetre aquest debat. Perquè al final només és permetre el debat, per començar. No estem demanant l'aprovació, estem demanant que es porti i que es pugui parlar, que es pugui debatre, i ni això és possible. Llavors nosaltres a partir d'aquesta comissió de peticions el que sí esperem és que pugui arribar a passar i a veure què passa. Però com deia el company, al final es tracta d'una cosa de voluntat política, per tant tampoc podem teoritzar ni podem avançar què passarà, però nosaltres ho farem. Aquest és el final de la campanya de recollida de signatures i és per això també que és un motiu més per ser avui aquí i també demanar un esforç per aquest mes final, perquè això cap a finals de juny ja s'estima que serà el moment en què portarem aquestes signatures al Congrés. Hi ha una via que és aquesta, que és la via de la recollida de signatures per situar políticament el debat al Congrés dels Diputats, en aquest cas. També hi ha una altra via, que és la via de situar socialment aquest debat, que és el per què estem avui aquí també presentant aquest acte, i és també un dels motius que heu tingut a Òmnium Cultural, Marta, a l'hora de promoure socialment també el debat polític i posar sobre la taula aquesta necessitat de l'amnistia també a nivell social, de fer pedagogia i de fer arribar a la gent que aquest és un pas segurament necessari per poder resoldre democràticament aquest conflicte. Sí, efectivament. Com sabeu, Òmnium ha apostat molt fortament per l'amnistia i ho estem portant a tot arreu i ho expliquem en la mesura del possible, juntament amb Amnistia i Llibertat. Una mica ja s'ha dit tot, l'amnistia és una solució global, per tant és dir, posem el comptador zero, tot això no ha estat delicte, òbviament, i per tant és un tema polític, i com que és un tema polític el tornem a la política, i tota la gent que se'n deriva i que s'ha vist falsament acusada de fets que no són delicte, doncs queda tancat i esborrat, i ho parlem en l'àmbit de la política. Això també ho contraposem una mica, com estàvem dient, el tema de l'indult o la reforma del Codi Penal. Un indult, òbviament que jo m'alegro si surten tots els presos al carrer, però el Jordi Cuixart és el primer a dir que ell no vol l'indult, i és molt difícil per un pres dir no vull l'indult, però és que realment l'indult significa que acceptes uns fets com a delicte i a més el signa el rei d'Espanya. És com, què m'estàs dient? No és això. I a part de que blanqueja tot aquest temps que has estat a la presó com una qüestió de que, mira, és una mesura de gràcia, et perdono, ja pots sortir. I només, evidentment, beneficiaria els presos del procés, tot l'altre continua endavant, òbviament. I una reforma del Codi Penal ve a ser el mateix, perquè reformarien el delicte de sedició, una mica en plan de dir, bueno, potser ens hem passat amb els anys, ho rebaixarem una miqueta, i ja està, tota la resta segueix endavant, i el conflicte polític continua als jutjats, i totes les persones represaliades continuen allà, i tota la repressió econòmica continua endavant, i no solucionem res, senzillament, doncs sí, hi ha unes certes situacions que quedarien més o menys resoltes, però el conflicte continuaria igual. La proposta que nosaltres fem és global. Per l'altra banda, quina proposta hi ha? No n'hi ha cap. O sigui, de l'altra banda, l'única proposta és la repressió. Nosaltres estem dient, proposem una solució política, amnistia. Els altres no proposen solució de cap tipus. Llavors, no sé com seguirà això, francament. I ja per tancar, acabarem puntuals, ens portarem bé. Només, Andreu, perquè tu abans ho apuntaves, el recorregut d'Estrasburg, hi ha molta gent que té l'esperança dipositada en que Estrasburg pugui capgirar la situació. En quin punt està això? Perquè sí que hem vist que el Jordi Turull segurament és el que ha acabat abans aquest recorregut en el sistema jurídic espanyol i que pot recórrer abans a Estrasburg. La resta de presos polítics no sé com estan, en quin punt del procés estan, i quina esperança hi ha? O sigui, què pot passar realment a Estrasburg? A veure, Estrasburg... clar, és com l'etapa final, però també és com la primera, perquè com us deia, és a dir, el 2016, quan jo defensava la Carme Forcadell, de les primeres coses que vaig fer és explicar el que eren els drets humans i demanar i invocar la jurisprudència d'Estrasburg. Per tant, nosaltres havíem de passar per aquest camí tan farragós, no? Però nosaltres des del minut 1 estàvem mirant a Estrasburg. Aleshores, què és el que fem ara? Nosaltres
hi haurà un decalaix segurament de resolucions del Tribunal Constitucional, que el lògic seria que anessin resolent els casos un darrere l'altre i ens donessin l'oportunitat d'anar més o menys junts. Segurament no tindrem l'oportunitat d'anar tots junts de la mà perquè hi ha uns terminis i per tant el lògic és pensar que en Turull anirà el primer, no? Tots de totes maneres estem defensant el mateix. I aleshores, quin és el nostre objectiu actual? El nostre objectiu actual és incrementar, que ja ho estem fent una mica sota el paraigües d'Òmnium, que a vegades acaba sent el catalitzador i el que ens ajuda a trobar-nos a les diferents sensibilitats. Doncs trobar-nos per exprimir al màxim les possibilitats de treball conjunt que hem fet moltes vegades, però ara més que mai. És a dir, ara hem de fer un front comú i per això tenim les nostres reunions tècniques per saber què fa cadascú, com ens repartim, com fem que tots els recursos siguin en realitat el paraigües d'un qüestionament absolut d'aquesta causa general, a través de la singularitat del líder de la societat civil, Cuixart, drets de reunió, drets de manifestació i llibertat d'expressió, però vinculat als polítics, dret de representació política, Carme Forcadell, inviolabilitat parlamentària, Bassa, transgressió del principi de legalitat i interpretació de la malversació d'una forma esbiaixada. És a dir, intentar fer aquest paraigües. Llavors estem fent això i després estem intentant fer també el que és molt complex però que també fa molt que ho intentem, que és el que es diu litigació estratègica internacional, que és, com ens diu als nostres clients, no resolgueu només el nostre problema, sinó aprofiteu el nostre problema per resoldre els problemes dels altres. Aleshores, què hem de fer nosaltres? Quina és la nostra obligació? La nostra obligació és aprofitar que anem a Estrasburg per intentar ajudar a la Marta, per exemple, i als 3.000 que hi ha allà. No perquè siguem, no sé, especialment generosos, és perquè hem d'aprofitar l'oportunitat. Igual que, jo què sé, quan vam anar a fer al Tribunal de Luxemburg sobre la immunitat de Junqueras vam aconseguir que Puigdemont, Comín i Ponsatí poguessin ser lliures per Europa, Espanya no, perquè aquí pots moure't per tot arreu menys per aquí. Però clar, nosaltres fem això per intentar baixar el nivell d'aquesta marea de la repressió tan bèstia. Aleshores, què hem de fer? Hem de guanyar el cas, per tant hem de fer-ho bé i intentar que hi hagi un efecte en tota la repressió. Que quan arribin tots aquests 3.000 els haguem pogut proporcionar una atmosfera de seguretat. I bueno, aquest és el nostre objectiu, hi ha molta gent que estem treballant-hi i per tant jo confio que no hi haurà, o sigui, que d'una forma o altra podem traslladar. L'únic problema nostre, com sempre, és saber-nos explicar, tant a nivell jurídic com a nivell polític. Tots estem molt convençuts de la nostra posició, però l'hem de saber explicar fora. Per tant, per això necessitem això que estem fent, necessitem organitzacions i necessitem tècnica jurídica perquè aquella gent que no coneix el que ha passat doncs li arribi. I aquest és l'esforç que hem de fer i l'hem de seguir fent. Si no, morim en l'intent, que jo crec que estem quasi a punt de morir els advocats, però aguantarem una mica més per poder presentar el recurs. Després ja en morirem. De moment, mentre no arriba aquest camí a Estrasburg, ha vingut l'Andreu a explicar-nos-ho aquí, li agraïm. També Marta, Susana, Xavier, gràcies per acompanyar-nos aquesta estona. Esperem que haguem posat una mica de llum a això que és l'amnistia i que entenguem una mica més quins passos queden per davant. Si algú vol signar i no signar, pot signar, no encara? Pot signar, hi ha fulls de signatures allà a la taula. I res, que insistim una vegada més, que l'amnistia és un pas segurament imprescindible per arribar a la solució democràtica, però que no és el que ens porta a la solució democràtica. Hi ha una feina política també que s'ha de seguir fent. Aquí veig uns quants que tenen responsabilitat política, per tant, que no defalleixin tampoc, que si no, no arribarem enlloc. Gràcies per haver vingut, gràcies per acompanyar-nos i fins aquí. Merci. Ets patrimoni mundial, terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tàrraco, les teves platges són basades pel nostre estimat mar, el blau Mediterrani.